sense allargar-me més, us desitjo que gaudiu els propers 4 dies de la ruta de l'etapa que dono per inaugurada. A continuació, cedeixo els actes de benedicció a mossèn Tete. La Sant Julià de Lòria, fidels a la tradició i al manual digest, fem d'aquestes taules i de l'esforç de tots els establiments que heu participat un espai de convivència i d'alegria.